Seattle tanto, eh? No sé on t'estic clavat. Espera. Que s'han equivocat, sí. Hem fet aquí un gir una mica estrany. Depèn del que vulguem fer, però hòstia, aquell... Thank you.
Sí, però no sé si s'haurà vist. És igual, a TV3, que el doni un poc. Hòstia! Mare! Això estava millor, eh? Això estava millor! A mi que se feia perfecte, eh? Mare, com està això? Això d'aquí dos dies... D'aquí dos dies no s'hi podrà passar per aquí. Bo! Sabatetes, Valtru, s'agraeix, eh? Està mulladet.